Es presenta el programa de la 70a edició de la Fira de Sant Isidre. La fira seguirà el mateix format de 2 dies que l'any passat, després de la bona acollida dels canvis incorporats. La fira de mostres serà només el cap de setmana, però el divendres ja hi haurà actes previs. Enguany, la fira comptarà en un total de 175 expositors, repartits en la Fira de l'Automoció, la Fira Industrial i Comercial, Fira del Bestiar i la Maquinària Agrícola, la Fira de les Entitats i, per últim, Mostra d'Artesania. El recinte de la fira es manté sense canvis, ocupant un espai de 40.000 metres quadrats, i on destaquen els 1.200 metres quadrats de la mostra de Bequí, els 600 metres quadrats de la mostra d'oví Cabrum i els 300 metres de l'Equí. I aquest any continuem amb els 200 metres quadrats de tractors i eines de camp d'època. En total de la fira s'han preparat 50 actes, 3 mostres de bestiar, una mostra de tractors antics i 5 exposicions, molt més que l'any passat. Tots els detalls de la fira han estat explicats en una roda de premsa en un entorn rural a una masia del Solsonès per al president de les fires, Joan Codina, i el tècnic de fires del Consell Comarcal, Pere Obiols. Enguany hem volgut fer una presentació a l'exterior, escenificant i posant en valor el caràcter rural no solament de la Fira de Sant Isidre, sinó també del mateix Solsonès, a la vegada que posem accent en una fira oberta a la comarca i per la comarca. La posada en escena en la presentació de la 70a Fira de Sant Isidre d'avui també volem reivindicar la importància del sector primari, més concretament la importància de la funció que desenvolupa la ramaderia a una comarca com la nostra, un sector que sovint ha de lluitar contra les condicions adverses tant de clima com del propi mercat i que desenvolupa una funció clau per la gestió del territori, mantenint viu el món rural i lluitar contra els incendis forestals. Cap on anirà? La fira aquest any continua amb el format de l'any passat de 2 dies, és a dir, serà el 13 i 14 de maig, i mantenint una mica l'esquelet a nivell d'expositors com l'any passat. Què més? Sí que la fira de mostres serà el cap de setmana, però el divendres ja hi haurà actes i durant aquella setmana també tindrem 2 jornades tècniques i el cap de setmana anterior a la fira recuperem les jornades d'economia i algun altre acte. A nivell d'expositors, mantenim les xifres de l'any passat, fins i tot hem incrementat una miqueta més. En total hi haurà 175 expositors, dels quals són 11 automoció, 39 industrial i comercial, 83 del bestiar i maquinària agrícola, 7 d'entitats i 35 d'artesania. Aquí volem destacar una mica la fidelitat dels nostres expositors i sobretot aquest any ho podem dir encara amb més motiu allò on estem, perquè la Casa Cinca són expositors de la fira des del primer any de fira i ho són ara, i ho han sigut el Joan i ho han sigut tots. Per tant, la gent Cinca ha confiat sempre en la fira i nosaltres hem confiat sempre en ells. Per tant, és un exemple d'aquesta fidelitat dels nostres expositors. La fira, un espai de 40.000 metres quadrats, com sabeu és pràcticament tot Solsona, dels quals 1.200 són de la mostra de Bequí, 600 de la mostra d'Oví, 300 de la mostra d'Equí i tal com vam fer l'any passat, 200 metres quadrats seran pels tractors i eines antigues, que l'any passat ho vam tornar a recuperar, va agradar molt i ho mantenim. A nivell de programa d'actes, tal com he començat, hem preparat un total de 50 actes, hem engruixit el nivell dels actes perquè l'any passat vam fer una quarantena i aquest any arribem als 50. Tenim 3 mostres de bestiar, una mostra de tractors antics i 5 exposicions. Tal com deia, les activitats comencen el cap de setmana abans de la fira, aquest any recuperant, gràcies a l'Associació Empresaris pel Solsonès, les jornades d'economia, que aquest any es diran al Boca Orella, i també aquell mateix dissabte a la nit l'espectacle Bona Gent o el Quim Masferrer a la sala polivalent. Durant la setmana tenim 2 jornades tècniques, aquest any una dedicada al compostatge i l'altra a la PAC. Com sabeu, la Fira Sant Isidre és bàsicament ramadera i agrícola i per tant sempre dediquem una jornada a aquest sector. El divendres a la fira organitzem 7 activitats, de les quals destaca la taula rodona amb motiu dels 25 anys dels incendis que va haver a la Catalunya Central i que el Solsonès va ser un dels grans afectats, i fem aquesta jornada i a més durant tota la fira hi haurà diferents actes vinculats amb aquests incendis. Es farà també un reconeixement al Josep Maria Casas, que va ser el primer president i fundador de la primera ADF del Solsonès. L'exposició que fem conjuntament amb Espurnes Barroques aquest any també està inspirada amb els incendis, per tant aquest any sí que els incendis és un tema central.
I la fira s'obrirà oficialment el dissabte a les 10 del matí a càrrec de Carmel Mòdol, que és el secretari d'Alimentació del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. La fira, a nivell de números, el pressupost és de 90.000 euros, igual que l'any passat, que tot i que hem tingut alguna baixada a nivell de col·laboracions externes, el Consell ha aportat la part que faltava. Per tant, es manté el pressupost i sense que la fira tingui cap retallada. I res més, com deia el Joan, agrair als col·laboradors, patrocinadors, empreses, expositors i tothom que la fa possible. Al final aquí som el Joan i jo, però representem a molta gent que des de fa un any que treballa i que s'hi dedica amb ganes i il·lusió per fer aquesta fira.